La residència municipal Miquel Mirdinca no ha rebut cap tipus d'avís per part de GESA Endesa amenaçant de tallar el subministrament elèctric per impagament. El Servei Municipal d'Intervenció de l'Ajuntament ha confirmat que la residència es troba al dia en aquests pagaments, ja que els rebuts estan domiciliats i es paguen de forma puntual. Que la residència Miquel Mir té els rebuts domiciliats de corrent, amb la qual la residència Miquel Mir paga de manera constant i quan toca la corrent, perquè les té domiciliats, com la tenen molts de ciutadans. No ens ho reclamen, passen per banc i les pagam, no deben res. I ahir la notícia era que mostraven la corrent, que devien 16.000 euros, mentida. Des de l'Ajuntament es vol aclarir que la suposada amenaça de tall elèctric per impagament de 215 euros afecta a una petita propietat en sòl rústic escrita al patronat de la residència. Que no han pagat aposta perquè és una casa que tenim en desús i resulta que se mos facturen 50 i pico d'euros cada mes i nosaltres aquesta casa la tenim tancada i efectivament. Residència Miquel Mir, calle Distrito 1, Parceleta, una casa de camp que és propietat del patronat Residència Miquel Mir, que no han pagat el rebut de corrent perquè no saben de què és aquest gasta corrent. El consistori reconeix un deute de 22.000 euros en l'empresa que realitza el servei de neteja a la residència i afirma que dels 6 rebuts pendents ja s'han abonat els 2 primers. Ara s'està negociant un calendari de pagaments per posar al dia la resta de rebuts pendents.